A la segona meitat dels anys 60 sorgeix una nova generació d'artistes que connecta amb els anhels revolucionaris de la joventut internacional, la del maig de 68, del moviment hippie als Estats Units, etc. Aquesta nova generació es planteja revolucionar els comportaments, les actituds respecte a la sexualitat, a la moralitat i també a la creació artística. Sílvia Gubern va formar part d'un grup d'artistes al voltant de la casa dita del Maduixer que van explorar la performance, les instal·lacions, l'arte povera, el videoart. És un artista que crea una poètica lligada amb un cert misticisme poètic, amb elements simbòlics que porten a una reflexió sobre el cosmos, la vida, cercant una mena de veritat sagrada, no?, en l'experiència vital. A més, té l'originalitat en aquells moments de treballar sobre un suport molt particular, que és el vidre, que justament l'aparta de la pintura tradicional.